per dir que el servei ha d'anar-hi més que pagar una factura perquè vinguin a buscar els gossos. És fomentar, com tu deies, a la ciutat la tinença responsable dels animals, l'adopció com a única opció, l'esterilització, desconec si aquí es fan o no campanyes pel tema del cens, que també és molt important perquè el cens va acompanyat de que ha de tenir xip. Si està censat vol dir que tenir xip. També regular saber quants animals té el municipi, per saber quin tipus de servei ha de donar al seu municipi a aquell altre ciutadà, que és el gos i el gat, que el seu amo ha de pagar els seus impostos, i sobretot fomentar i fer entendre que aquell centre no és un centre del veí, és un centre que també és teu. Primer perquè pagues i segons perquè et dona un servei. I no només enviar el gat o el gos que t'han recollit al municipi, sinó enviar la gent a l'hora d'adoptar.